El dimecres 13 de març va ser el darrer dia que l'escola va estar oberta. La següent setmana, el dimecres 18 de març, ja havien posat en marxa el Click Class. Ho vam poder fer perquè l'escola disposa dels medis i de les eines per fer un aprenentatge online. Bon dia, això comença. Penso que és una eina més de treball, una eina més que ens permet poder treballar com fem a l'escola, però adaptant-nos en aquest àmbit virtual. Tinc una funció, puc directament fer el gràfic de la funció. Click Class és el clar exemple de com una institució, com una escola, en aquest cas com Horitzó, s'ha sabut reinventar i adaptar a les noves circumstàncies.